Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i continuem en la sèrie referent a la guitarra. Seguim en afinacions alternatives, tradicionals. Avui veurem una que Fermín Pardo, en el seu llibre de la música popular en la tradició valenciana, replega com en el nom de per la valenciana, tocar per la valenciana. En altres jocs també se li coneix tocar per la prima, se coneix en molts jocs, també no és una afinació molt estranya i que ha sigut utilitzat bastant, més del que ens pensem. En què consisteix? Consisteix en la primera corda. Bueno, avui he canviat de guitarra i tinc aquesta guitarra. La primera corda no és de nylon, sinó d'acer, és metàl·lica. Això és una cosa que era quasi norma general, que instruments com la guitarra o el guitarró, la primera corda la portaren de metall. Ara, quan veiem aquesta afinació, ho entendrem bastant més clar. Sabrem per què portaven això de metall. Estàvem parlant d'aquesta afinació. Tocar per la prima o per la valenciana. La primera corda l'hem de baixar un to, és a dir, en lloc de mi hem d'afinar-la en re. En re, que seria com la quarta corda. Ahí va. Ahí la tenim. Ja tindrien la guitarra templat a aquesta afinació. Així, a l'aire, el bo d'aquesta afinació és que a l'aire ja ens dona un acord. Seria el de sol, seria que toca per sol major. Tindríem sol, tocant la quarta, tercera, segona i primera. Això seria un sol. I ja, luego tindríem que fer la sèptima, perquè anem a utilitzar per tocar J, la sèptima, re sèptima, el farem així. Segona corda, primer traste, i tercera corda, segon traste. Això seria l'acord de sèptima, de re sèptima. Tindríem sol i re. Us dono compte, és una afinació molt oberta, dona una tonalitat molt més oberta i diferent a lo que estem acostumbrats. Per exemple, aquesta afinació s'utilitza per a donar molta llibertat per a poder fer melodies en la guitarra. És a dir, que si estem sols tocant és perfecta per a poder fer melodies. Per això, com s'acompanya molt, se toca per la prima. Eixa es posa de metall perquè ressone més que les altres i tinga més, sobreisca més la melodia, siga més clara. Ara veurem com se fan les melodies per la primera, però bueno, primer anem a tocar un poc de lo que seria J, per sol, sol i re, sèptima. Sona bastant diferent. Melodies, què podem utilitzar? Per exemple, vaig a arrimar-me més a la caria, perquè pugueu veure. A veure si mos posem bé. Aquí. Anem a veure una melodia molt senzilleta, com sempre. Seria molt fàcil. Estem jugant segona corda, primer traste, i després quan estem en la sèptima, també en la segona corda, tercer traste.
Juguem en aquestes dos notes, és molt senzilla. Aquesta seria una possibilitat. Dona joc per fer també melodies un poc més elaborades. Per exemple, anem a fer la primera perquè l'escolteu bé, vaig a puntejar les soles. És un estribillo bastant conegut de Jota, però que el podem tocar en esta afinació. Així podem anar jugant en diversos estribillos. I ara veurem com fem alguna melodia o un estribillo per la prima. Farem l'estribillo que tots coneixem. Perdó. Aquí. Farem aquest estribillo. Vaig a tocar-lo més despaiet i més pròxim a la càmera perquè el pugueu veure. Primer sense golpejar, aquí podrem veure tot. Comencem en el quint trast. I ja anem a la sèptima i sense canviar-la, sacar aquesta postura, començaríem en la primera corda, quart traste, el segon, a l'aire, i ja tornem a l'altre. És un altre estribillo que podem anar tocant. En hi bastants més, però bueno, ja vos dic que no és qüestió de posar-nos aquí a veure-ho tot. Estaríem tocant per sol. Què passa si volem tocar per la? Doncs molt fàcil. Agafem una selleta mecànica, ens la posem en el segon traste i tocant exactament igual, ara estaríem tocant per la. Qualsevol estribillo que hem fet sense la selleta, si el fem al 2, la selleta al 2, doncs estarem tocant per la. Podríem estar tocant en la per la prima, al 2. Bueno, fins així el vídeo d'avui i res, com sempre, aguardo que vos agradi i vos resulte d'utilitat. I res, moltes gràcies.